com anem? Som Inés Tull i som aquí a Esporles i m'ho he trobat, anant a comprar, hem comprat un porros que me feien falta per fer dues receptes que hem de fer. Hem de fer un equis de carabassa amb una ensalada de carabassa. Ja que ara estem de carabassa i no es mou molt com de fer les carabasses a que vostra, aquesta és una bona oportunitat per aprendre a fer alguna cosa. Bueno, si m'acompanyeu... Bé, ja som aquí, ho tenim tot preparat per començar la recepta. Tenim aigua, oli de girassol, nata, farina, sal, prebabó, una mica de llevat, anet, ous, carabassa i porros. I ara començarem fent la quiche. Farem la pasta, hi posam un tassó d'oli de girassol, un tassó d'aigua, si pot ser teva, millor, una miqueta de sal, una mica de bravabó, una cuiradeta de llevat i 250 grams de farina. Remenam amb una cuera de fusta, millor. Ara que ja tenim la pasta mitja lligada, ja podem deixar fer la cuera de fusta i l'acabem de lligar amb les mans. La pastam, ben pastadeta. La pasta ha de quedar suau i que se pugui manejar. I ara posarem una miqueta d'oli en el motllo perquè no s'aferri. D'oli de girassol també, com a normal. I agafam la pasta i l'anem estirant, així com podem. Aquesta recepta, hem triat fer aquesta, perquè com que és temporada de carabasses i la gent no sap ben bé què fer quan tenen moltes carabasses, és una bona idea per provar a fer-la i menjar-la-se, i està ben bona. Aquesta recepta, jo crec que, si no me'n record, va ser una companyera que va fer fa molt d'anys, com a 30 anys, va fer una reunió de Tupperware, i ens va fer una quiche i ens va donar la recepta. I llavors, se'n sap, s'ha anat engrandint d'una manera o d'altra. Ara ja la tenim estirada i la punxam una miqueta perquè no ens pugi la pasta i quedi més cuita. I ara anirem a fer la rellena de la quiche. Començarem per els porros. Tallem el porro. El netegem un poc de la terra que pugui tenir. Els porros els tallarem en juliana, no massa fins ni tampoc massa engruixats, perquè se mos coguin més bé poixat. És important que siguin cuitats quan tot el sofregim. Ara ja el tenim tallat i anem a sofregir-lo. Ara hi posem un pot d'oli a dins la gaixonera i mos disposem a posar el porro. Li donem una remenadeta, que se vagi coguent, i posem una miqueta de sal. Ara ja, com que ja està mig poixat, o sigui, no és ben cuit, però sí que ha agafat com un to melassa, doncs anem a treure-lo i el reservam fins que estigui cuita la carabassa. Bé, el reservam i ara agafam la carabassa. La carabassa, més o manco, ha de ser un mig quilo. Bé, li llevam la popa de dins, el tallem perquè mos tiri més fàcil de pelar. La llavor no els guardam, perquè ja en tenim de guardades. També voldria dir que la carabassa millor és aquesta, la que és color taronja, com més color tingui, doncs més bo és. Més bona és, més dolça. Tallem a trossets finets, perquè sigui més bo de fer coure. I ara ja, en tetes de retros, i ho ficam a dins la greixonera. I posam una miqueta de sal. Remenant. Bé, mentre estic fent això, us explicaré una miqueta com la meva afició per la cuina, com va començar. Va començar de ben petita. Jo dic petita, no tant, però bueno, en els 14 anys, quan no tenia feina, i una amiga me va demanar per anar a fer feina a Palma. I vaig trobar una feina amb una casa amb militars. Vaig començar a fer feina allà, cuidava una nineta i no sabia cuinar. I el comandant me va dir que si volia quedar, ell m'ensenyaria. I així va ser. Moltes coses del que he après, la seva dona i ell m'ensenyaven a cuinar. Vaig anar aprenent coses, i d'una feina a l'altra, d'un bar a l'altra, d'un restaurant, i m'agrada moltíssim la cuina. Si mai m'he de comprar alguna cosa, sempre vaig a cercar un llibre. Encara que hi hagi internet i internet surti tot, per llegir un llibre és més interessant per jo.
I en fi, és el que m'agrada. És la meva vida. Bé, com veus, ja està un poc confitat i és el moment de llevar-ho per poder fer el relleno a la quiche. Que es crema els ous. Primer, ja tenim els ous. Posem una miqueta de sal i els abatem. És important que estiguin ben batuts, perquè si no després queden trossets diferents. Bé, ara ja el tenim batut i posem la nata. Ho remenem. I hi posem la pasta de la carabassa. Remenant tot una altra vegada. Hi ficam una miqueta de nat, que casa molt bé amb la carabassa. Tornem a remenar tot ben remenat. No vos passeu en la nat perquè és molt aromàtic i després tindria massa gust i guanyaria el gust de la nat a la carabassa, que no mos interessa. Ja tenim això mesclat i ara pues, anirem a compondre la quiche. Arribem aquí, agafam la pasta que teníem abans i el porro el tiram a dins el motllo, amb la pasta, així. Intentam escampar-lo una miqueta perquè en quedi per tot costat. I ara, quan ja tenim el porro compost, ho disponem a posar la salsa. Ja el tenim. I ara ho duim en el forn a 180 graus, una mitja horeta, i aquest és el resultat. Ara reservarem la quiche i començarem amb l'ensalada de carabassa. Els ingredients que hem d'emplear són oli d'oliva, que no me falti, vinagre de Mòdena, sal, però bo, panses, sense pepites, si pot ser, i llavors de carabassa, crues. La carabassa i les pomes. I anem a tallar la carabassa, sense tenir mos cap dit, si pot ser. Feia més o manc el que hem fet abans. Llevar les llavors. Agafarem el bol, la mandolina, i anirem tallant la carabassa. L'hem de tallar fineta, i això va molt a gust. Si trobeu que és massa gruixada en la mandolina, sempre teniu el pelador de verdures, que el fa més fi. Aquí ja tenim el carpaccio de la carabassa. I ara pelarem les pomes. Crec que amb una en tindrem suficient. L'aixapam en quatre trossos i llevam el cos. Tornem a agafar la mandolina, si té un pot de carabassa és igual, perquè tot se va mesclant. Idò, ja m'ho ha bastat la poma. Ara ho remenem un poc a tot. Bueno, posem la primera de tot una mica d'oli d'oliva, sempre oliva, de bona qualitat si pot ser. Una mica de sal, una mica de provabó, un parell de panses, les pipes de carabassa i, com a darrera cosa, un poc de vinagre de Mòdena. I ho remenem tot. Bé, doncs, ara ja anem a emplatar. Agafant la quiche. Jo he triat aquesta ensalada perquè sé que hi va molt bé, per un bon plat i queda plens. Bé, aquí teniu la meva proposta de cuina. Com veus, una cosa molt bona de fer. Tant se pot menjar freda com calenta, la quiche, així que teniu diverses opcions de poder-la menjar. I espero que vos hagi agradat molt. Moltes gràcies i adeu!